El convidat d'avui és de Sant Quirze del Vallès, té 22 anys i un bon dia va decidir que tocava fer un pas endavant i va deixar la feina de professor d'anglès per dedicar-se plenament a la música, sobretot a la producció i a la composició musical. Ha estudiat ADE, pedagogia i doblatge. És un tema que insistirem en el doblatge perquè sé que... Necessito més detalls sobre aquesta qüestió. Sé que t'agrada molt això. Sí. Avui a Catalunya Ràdio, un dels grans finalistes del programa de TV3 d'Eufòria, en Cesc Triquell. El vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent, el vent del món. Triquell, benvingut, com estàs? Què tal, com estàs? Que bona aquesta del vent, eh? Per sí. Mi és la meva favorita. És que realment, a més, té una narrativa darrere bastant bonica. O sigui, es podria fer un biòpic només d'aquella setmana. Es va patir per això, eh? Quan te la van donar, nosaltres vam estar-ho comentant de dir ai, que ens enviaran en Triquell a la zona de perill. Adeu. Semblava d'allò de dir expressament que el volien fer fora. En plan, és una cançó de fer fora. Evidentment. Era clar que era cançó de fer fora, com altres clàssics catalans i tal, i Però és que l'arreglo és molt bèstia. Si l'escolto amb cascos se sent molt bé. No, ara estem amb cascos i hem flipat. És fantàstic. Parlant de cançons, ens n'has portat un parell? Olé, tio, que guai. Molt bé. Volen ocells i ho fan tots al revés. Vull ser com ells, deixar-me anar amb el vent i passar el temps. Escolta'm, què és això? Perquè és fantàstic. Això és Progressive, és la Julieta i conec el Fèlix de Vitara. I Support Local Artist, o sigui, és un grup que trobo que té una energia molt peculiar, que té molta influència Radiohead, i doncs, m'agrada molt aquest tema, tio, la veritat és que sí. I que la gent hauria d'escoltar més perquè l'he buscat a YouTube, té molt poques reproduccions, i vaja, tant de bo la gent l'escolti. I la Julieta és la hòstia, i a més, és d'aquelles artistes que després podreu dir ah, jo la seguia quan ningú la coneixia, perquè serà, però és que més important que la Bad Girl, i queda dit aquí. Però qui aposta al principi, clar, aquí està el tema. Que jo podria haver enviat un tema de Lady Gaga i dir això hi fan, però a mi m'agrada com donar suport d'aquells que no tenen el background mainstream. Activista, sí. També diré que ens has portat aquesta, Això és més mainstream. Això és menys mainstream. Aquí estava més en el missatge, jo crec. Aviam. Que l'instinto se pusiera la razón. Podría empezar de menos a más y a medias charlar con gente al azar sin el antifaz donde escondía mi yo. Como un actor. Està molt guapa, també, Love of Lesbian, Viento de Oeste. Viento de Oeste, que de fet invita a reflexionar sobre què estem mostrant al món i si és realment compatible amb el que realment estem disposats a fer, no? Que la vida sigui tu obra d'art. I sí, jo, a més, Love of Lesbian també és un dels referents top. Has anat a concerts seus? Sí, a 4. He anat a Rasmatàs, vaig anar a la Daurada, a algun festi també els he vist i, no sé, molt fanboy, em posaria. Col·labo, Santibalmés, Triquell. Les dues veus quedarien prou bé. I Santibalmés va fer una col·labo amb Lil Dami, vull dir... Que està obert, està obert a aquestes coses. Ho deixem caure. Aviam què passa. Has pogut veure l'anunci d'Estrella Damm ja o què? El que surt cada estiu? Sí, però no he... No hi has connectat, potser. L'he vist molt de manera superficial, com molt per sobre, perquè m'han enviat com un difu. És que dura com 2 minuts, s'ha de tenir una estona també per mirar-lo. Mira, últimament tinc un problema, i és per la falta de temps, que tinc com el watch later del YouTube, que vas dir, ho miraré després. O recomanacions que dius, ja ho miraré. Hosti, un carro que necessito 6 anys per mirar tot el que tinc. No el parem d'entrevistar, aquest noi. Tot Catalunya Ràdio. Diu la tele i deixa'm respirar, que heavy. Però bueno. No, ho deia perquè la cançó la canta en Santi Balmes i sona així. Santi Balmes i la Clara Vinyals, i l'ha fet la Rigoberta Bandín. Correcte. Vull dir que... El gremi. Molt bé, tio, que guai. És el que es porta. I la Rigo traurà alguna cosa amb la Maia, ara. S'ha dit avui, sí. Ah, sí? Sí. Home, doncs també s'estarà bastant... Mola veure com que la penya interacciona entre ella i que no hi ha com una competició rara d'egos i de a ver quién lo hace más bien solo, sinó que la gent com que va experimentant junts. El Santi també va cantar amb la Pegatina, saps? I són dos gèneres que aparentment no tenen gaire connexió. Columpio Assassino amb el Bumburi. Saps? El mestissatge aquest, cunde.
va molt bé per la indústria. Molt a favor, i tant que sí. I parlant de cançons de l'estiu, és evident que des de fa uns dies tenim la de TV3 i Catalunya Ràdio, que canten en Miqui Núñez i la Mariona. Clar, perquè, Triquill, tu també en vas gravar una versió. Sí, sí. Vas entrar a l'estudi a gravar quan encara no se sabia si guanyaries o no. Ja. Yeah. I no l'hem pogut sentir. Estem destrossats amb això. Sí. Clar, però clar. Què? Què? Quin rol adopto aquí? Perquè estic entremig de molts interessos. Ja, jo estic posant el tema i dir, mira que guapo això sueno. Això és el que t'estem preguntant. Què? Treu el mòbil i posa-la una mica, no? No en sentirà ningú. És que creu-me que... Últimament he trepitjat amb mines que han explotat i prefereixo no fer-ho. Però tu creus que explotarà, Esteve? No. Sí, perquè representa que és un tema que no ha sortit i que no és una versió alterna que no tenen plantejat treure. O això potser ja... se la guarden, eh? Potser saltarà alguna mina perquè se la guarden pel... També et seré franc, o sigui, al final és un tipus de contingut que respecto i m'encanta, però no és el que tinc plantejat per mi. No és lo teu, t'han fet un favor. Jo, bueno, clar. Però és que a la... No tot és blanc o negre, o sigui, amb el Miqui em cau molt bé i m'agrada molt el seu mindset, però aquesta cançó en concret... Sonaria molt diferent, és a dir, tu que l'has cantat i l'has escoltat, en Miqui i tu... Home, al final l'estructura estava bastant definida i està com bastant preplantejada, saps? O sigui, no era que tu dius, vinga, va, Triquel, si vols fot-me aquí un rap. No, clar. Estava bastant encaminat al tema perquè és una composició feta ja abans, no? Que no estigués fet una mica a mida de la Mariona, li queda molt bé a la Mariona. Li queda superbé, o sigui, és que és increïble, el combo. Has trepitjat algunes mines, dius, aquests dies, potser perquè has fet moltíssimes entrevistes i vas molt amunt i avall. T'està agradant això de concedir entrevistes? Clar, depèn molt de les energies. Jo potser en això sóc poc racional i em guio molt per, com no sé, les mirades, els tòpics, com es dirigeixen a mi, com, no sé, no ho sé, crec que depèn. He tingut converses molt xules amb entrevistes i crec que és la gràcia d'una entrevista que surti com un vibe guai, que no sigui sintètic. Però, evidentment, hi ha coses més denses, saps? Quan és el monotema o quan veus que com tot va com al guió, saps? Mira, en una de les teves últimes entrevistes, no sé exactament a on, vas dir, em costa falsejar somriures quan se m'acosta gent i em saluda com si em conegués de tota la vida. I aquest és un tema... L'introvert. És un tema que també em consta que has estat treballant. Bueno, però aquests. Mira, per exemple, he conegut una gent molt maca quan he arribat aquí, vinc de bon humor i sí que els he somrigut, però si no em surt somriure no ho faré. Saps que hi ha gent que ho sap fer i sap com impostar-ho. I llavors deuen dir que borren. Però si jo porto un dia de merda m'ho borren a la cara i això és una cosa que dirien, no, però és que clar, has de sempre donar bona cara, no? Però és que sóc humà i intento ser transparent. I a la tele això també et passava, no? Vull dir, clar. De vegades et veien en algunes gales que estaves més distant o que totalment. No estaves connectant tant. I anava molt bé relacionat amb el tema i com havia anat la setmana amb aquell tema. Clar. Per exemple, U2, no? Aquella setmana. A U2 vaig passar la pitjor setmana de tota la meva etapa Eufòria. Ostres. I va ser per un tema extra concurs o va ser per coses de... S'ha de banalitzar una mica també i naturalitzar que tots passem per fases i que jo vaig passar per una fase en la que se'm van ajuntar moltes coses, portava una motxilla molt bèstia i estava tirant de bòlit a un ritme de vida que m'estava superant. I en aquell moment em va superar. I em vaig evadir i vaig anar a la gala que no tenia el cap on l'havia de tenir perquè no havia tingut una bona setmana. I vaig dir, bueno, què passa, que haig de sempre ser perfecte? O com sempre complir amb les meves expectatives sobre mi mateix? Vaig dir, no, tio, però si... Quan va acabar, jo, evidentment, em vaig ratllar un huevo que no ho fas bé, sempre penses, ho podria haver fet millor, no? Però penses, tu has de saber permetre perquè és que si no et fustigues massa, no sé. Ets una mica un ratllat, a vegades, no? És a dir, no ho dissimules, no sí, pel que estàs explicant. I sí, m'agrada dissertar, m'agrada el cine, m'agrada donar-li el coco. Sí, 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 crec que hauria de ser un hobby de molta gent, això, donar-li el coco. Què anava a dir? Com han viscut a casa aquesta explosió teva de... que ha passat a ser en Triquell de tot Catalunya? Clar, els de casa et coneixen molt bé. Llavors, què? Sí, s'ha de fer un treball aquí, perquè, no sé, mantenir sempre com de dir, ei, toquem de peus a terra, intentem no treure el monotema... que això, clar, depèn de la persona, depèn també del dia que té aquella persona, però clar, últimament veig menys la meva família, els meus germans els veig menys, els meus germans al col·le, perquè clar, el meu germà té 8 anys i mi germana en té 4, no? Pues al col·le estan vivint aquest fenomen. Clar, clar. I és el seu germà, no? El meu pare, també els col·legues d'aquí i d'allà li van dir, hòstia, mola molt com fa el teu fill, no sé què. Ma mare ho viu més a lo patint, no? A lo, clar, clar. Com ai, ai, hiper, al pie, què passa i què fas i on vas i què dius, no? I cadascú porta diferent, no sé, crec que ho hem com d'anar treballant, això de, si tens influència, doncs has de saber mantenir el cercle, no? O què? No sé. Però alhora molt suport, no? Recomaneu-me coses. Has tingut molt suport per això de la família, que se'ls veia entregadíssims. Uf, no sé si eren les seves tietes, que estaven sempre a primera fila, amb la samarreta. Era com les...
crius de la meva mare, saps? El diferent, saps? En plan, anant com rotant, perquè allà... Mi mare anava portant a tothom. Pollita, només podíem portar com a un nombre molt limitat de penya al plató, i clar, cada setmana havies com de si volies portar gent o gent li feia il·lusió venir, ah, doncs vinga, va. I mi mare va fer aquest treball de dir, vinga, va, doncs aquesta setmana aquesta i aquesta, i equilibrar-ho tot. Jo de CEO, patètic, però mi mare una màquina. Clar, he vist que tu vas estudiar ADE. Llavors, claro, a casa, quan tu vas dir que... Ja n'hi ha prou d'aquest color. Que volia ser músic, què van dir? No, és que no vaig haver de dir que jo volia ser músic. Jo crec que amb 2-3 anys ells ja sabien que la música formaria part de mi. Que no, això no és una cosa que tu tries, és una cosa que et ve i ho fas si es dona. I si es dona i pots viure d'això, guai, i si no, no. Jo tot, des dels 16 anys treballo, però jo des dels 16 anys també faig música. O sigui, sempre he intentat complementar-ho, saps? Hi havia gent que anava de festa a Waka i jo em quedava a l'estudi pues, produint. I walk around, I walk up, my shadows all. A veure, està sonant Green Day i m'estàs fent senyals i no sé pas què intentaves dir. Que és ràdio, no tele. No, també es veu pel YouTube, això. Ah, pensa que això és 360 ara. No, no, que ha de dir... Podem parlar o se'n sentirà? En plan de dir, bueno, em pots passar l'aigua, sisplau? Ah, no, és que sí, sí, t'estaves morint de set i t'hem passat l'aigua mentre sonava la cançó. Si el vermell està en color, no es pot parlar. Merci. Exacte. És senyal que els micros estan oberts. Escolta'm, Green Day, quina relació hi tens? Això et ve com una mica de família? Recordo... No tinc com especial relació amb Green Day, però sí que és veritat que el guitarrista del meu grup és un fanboy de Green Day, té 3 o 4 vinils de l'American Idiot, del 21st Century i tal, o sigui, és un grupazo. I he vist algun directe guapo de Green Day, però no, fa molt que no sé d'ells, en plan, crec que van anar... O... No, aviam, jo ho he preguntat... És que dones Roger, no, que jo pensava, serà que l'intenta el grup... Però que això és un temaco, és un temaco. És així, però context, en Roger crec que últimament està preguntant a cada entrevistat per Green Day, a la Carol l'altre dia que va venir també li vas preguntar... Demanar. Li agafen obsessions, va haver una època de maldita nerea. Perdoneu un moment, jo he estat llegint sobre tu moltíssimes coses i en algun lloc he vist que Green Day, Love of Lesbian, sí. U2, són bandes que d'alguna manera tu has escoltat i em pensava que et venia de família. Vale, no, sí, o que a casa s'escoltava una sí, mica però és que a casa s'escoltat com una queda tot, saps? En plan, la típica casa que entres i hi ha com un armari que hi ha com molts CDs i tal i vas com experimentant amb diferents gèneres, escoltàvem Green Day, però després escoltàvem la Chambao i després la Beth i després Amy Winehouse, saps? I potser després Iron Maiden, saps? Que crec que això és el que m'ha nutrit culturalment de la música. Això li haig d'agrair al meu pare. Llavors, tu als 17 anys és quan decideixes començar a muntar-te una mica d'estudi i començar a fer la música en sèrio. Has estat autodidacte fins a aquesta època. Saps què passa? Que jo veia com que havia tingut molts inputs al llarg de la meva vida i vaig conèixer un col·lega que coneixia com produïa amb el Logic, que és el Joel Cosp. No sé si us sona. Jo no tinc del meu projecte que 31 fam. Ah, sí. Està de Sabadell, és el meu veí, i ell em va com introduir al món de, mira, produem i tal, i com quan estàvem fent mixt com maquetes, saps? Quan estava a la fase embrionària. I ja pues, vaig conèixer un altre col·lega que es deia Miquel, que també estava en el Mundillo, allà a Sabadell hi ha molt talent. Ja, home, ja veig que hi ha sí, escena, sí, eh? Sí, Sabadell, és cantera, eh? No, és heavy. Clar, jo he pres d'ells i a poc a poc vas trencant barreres com de vergonya, de por, de, no sé, de dir, ei, que no, és, o sigui, que no has de fer un màster per poder fer, per crear, saps? I amb el Pau i el Xavi ens vam ajuntar, vam fer el Tersoma i ara estem rotant en un cello de penya així variada. I told Mrs. Claire that I was being there. Let my dreams, let my bed. And I said I like, I don't care. Let's go ride, ride a day. No sé si deuen patir una mica ara en Pau i en Xavi, veient que tu se t'han obert aquí les portes de la popularitat i d'un dia, aviam si ens deixa tirats. Pues fa literalment una hora i quart estava amb ells i hem fet un tema. O sigui, que no, pam, us no trobat, pateixin perquè us ha sortit un tema. Ni jo ni cap d'ells patirà, crec. Parlem d'Eufòria, va, i d'alguns dels moments del concurs que ens has deixat. Em considero raro perquè he intentat no deixar de ser jo mateix allà on he anat i amb allò que he fet. Quan lliberes la teva persona, sol ser raro. Sóc el Triquell i vinc a Eufòria a canviar el rotllo. Us van obligar a dir aquestes frases de merda? Sí. Vinc a Eufòria a canviar el rotllo, quina merda és aquesta? A sobre que no podies ni dir que no perquè era segurament el segon dia que els veies. Jo vaig dir, clar, no coneixia ningú que m'estava entrevistant això primer i clar, al final ells encaminen molt l'entrevista. Jo vaig dir com una moguda super psicodèlica, van dir, què està dient este pavo? No és comercial, canvi. Crec que van competir molt a fer la postpo de la meva entrevista, també perquè jo
recordo que en aquest moment estava com molt distant a ells, perquè deies que no us conec absolutament de res, i aquesta entrevista, cap on la voleu tirar? Què és, de presentació? Què és això? Un... És per vosaltres? És per la tele? No sabia que era per la primera gala presentar la meva personalitat. Hagués anat amb un altre speech, a lo millor, no sé. Però és veritat que tots us van fer dir coses fortes, vull dir, tothom tenia frases que tothom feien patir molt. És estirar el xicle. Que ja es veia que sí. Que... És estirar el xicle. Tens un rasgo. L'explotem a 100%. S'ha fet bastant, Eufòria, sí. Claro, però és la tele, és la tia. És la tele, no? Business, sí, sí, nois, sí, queda dir. Et vas presentar al càsting sense gaire esperança. No. Doncs bueno, sí, sí, en plan, sense expectatives, crec. Val. I et va sorprendre que t'agafessin, llavors? Sí, en el fons sí. Recordo que cada nit anava allà com dient, tu, què? Que vaig passant aquí, que no pinto res aquí, saps? En plan, que jo arribava al càsting i veia el, com el panorama i deia, tot això és una moguda que potser no és com el que jo estic acostumat a... Saps? Hi havia gent que estava com molt ballarina davant de la càmera, gent que volia parlar molt i gent super extrovertida, i jo en mi mundo, saps? Sí, sí. I et feia il·lusió guanyar? Quan? Guanyar el concurs. Depèn. Depèn del dia. Hi havia dies en què potser pensaves, oh, no, molaria un contracte, així t'oblides de... Hi ha dies que penses, el millor mola guanyar perquè... No, en general no, en plan, jo què sé. En general, el guanyar, no guanyar, no havia sigut la meva prioritat. Ho veia més com un escaparate, que com més duri, millor. Saps? Sí, sí. Però guanyar o perdre, al final jo crec que la indústria no funciona així i que és el format del programa, però que no defineix res del que pot passar. Clar, després. Però és una visió molt diferent d'algú altre que es pot presentar a Eufòria per dir jo vull guanyar. I en canvi tu era més per no, per l'experiència i per donar-te a conèixer. Però crec que el 16, del 16 potser sí que l'Edu és més del món de l'esport i tal, i sí que potser era més competitiu. Competitiu sa, no competitiu tòxic. Mm-hmm. I ell sí que volia com guanyar. Però crec que els altres estàvem com dient a lo... Fluint. Estàvem dins del barco i dins del barco no t'ho planteges gaire com mm-hmm. què està passant o cap on anem, saps? Tu havies mirat altres programes similars, el d'Eufòria? Recordo veure de rebote, això, la Ley de Murphy, vaig veure OT, a l'OT que es va cancel·lar 2010. Uh-huh. I vaig veure, re, els primers programes i el van cancel·lar. Oh, i ja tu ja estaves enganxat i et van deixar sense programa. Era la Pilar Rubio, em penso, quan ho va presentar ella. Pues pot ser. Jo recordo a un tio que va fer una cover de CeeLo Green que va fer que descobrís jo a CeeLo Green després. Mira. I és el que recordo d'aquell OT. I res més. Aitanes, Amaies i tot això no va seguir aquesta edició? He estat superfora, però últimament, com que he estat a Eufòria, doncs al final pilles inputs, no? Una he escoltat Reig, he escoltat a la Kunza, he escoltat alguna mica de Miqui Núñez i doncs, està guai. A Famous també vaig escoltar alguna cosa i no està mal, encara que la gent no parla d'ell, però no sé, algo he vist que està guai d'OT. I no sé si t'hauria agradat que hi hagués hagut una acadèmia d'Eufòria i que haguéssiu estat allà 24 hores convivint. Jo he fet molts campaments i molt esplai, molts casals i tal. Jo he sigut monitor de lleure i a mi la convivència per mi és un art i és una cosa molt bonica, no? I jo comparteixo pis i, com, no sé, jo estic com acostumat a conviure, no m'hagués sigut tan difícil, potser. I, de fet, potser hagués sumat, no?, fins i tot el projecte. Jo crec que està convivint també artísticament. Si has de seguir amb la teva vida i amb la carrera i amb tot i no tens una excusa per dir no, ho paro tot i em centro en això, també és molt confós tot. Total. És que... El que és un hàndicap també és una virtut, perquè també he pogut veure la meva gent i ser com a, dins del món. No he estat en una bombolla. Sí, això també sí, he pogut anar cuinant altres coses. La bombolla és dura. Sí. Clar, la bombolla, quan surts de cop i volta, és un canvi bestial i no has estat en contacte amb molta gent, has trobat a faltar, que és maco, però també és com... És raro, raro. És raro, no tenim mòbil i tal, no tenim l'oci que nosaltres volem, hem d'estar sempre amb aquesta mateixa gent, ni jo ho he triat, he firmat un contracte, estic aquí, saps? Tot això que dona per pensar. Jerry Maguire, un pel·liculon que parla... Mira, me l'apunto, perquè vaig molt fluix últimament de recomanacions. Heu cobrat? No. Re. Res? No. Per les gales no cobràveu? No. No sé per què esteu tan sorpresos. Jo estic sorprès perquè... Però que no passa res, eh? No passa res, és algo que és així i que potser darrere, si peles la ceba, vas veient altres realitats de per què no se'ls paga, no? Però no té a veure amb Eufòria o amb la corporació o amb el pressupost. I amb què té a veure? Jo crec que amb el com a societat valorem la feina d'un artista, jo crec. Jo crec. Perquè hi ha altres coses que seria com intachable que has de cobrar-les i has de... En plan, saps? Jo, per exemple, l'Estela, el Pedro, jo, teníem com vides en què hi havia uns gastos. Doncs, al final, si et dediques a la música, la possibilitat de que se't remuneri bé, lamentablement, aquí, sobretot, és com molt remota. De poder pagar factures. No de viure la vida padre i ser ric, sinó de pagar factures. Llavors, això, al final, la gent ho accepta, ho assumeix i ho normalitza i ho reprodueix. I què passa? Pues que és així. I no passa res, perquè ho hem fet tots per l'amor a l'art. Però que darrere hi ha una realitat social per mi bastant xunga. Clar, però per poder-ho fer per amor a l'art, alguns suposo que seguíeu treballant o teníeu diners estalviats o el que sigui, perquè també hi heu dedicat moltes hores, segons quina feina haguessis tingut tu,
potser no haguessis pogut anar a Eufòria. En el cas, llavors, jo no he sabut mai estalviar i, clar, he hagut de demanar ajuda, que també em costava perquè era molt al·lo, tu pots sol, no? I he hagut de demanar ajuda i he hagut de, jo què sé, portar el meu germà els matins al col·le per guanyar-me 50 pavos i, com, i mantenir el pis i mantenir l'estudi i pagant-me la formació de doblatge. O sigui que he conviscut com amb el estar apurat, saps? I això t'ensenya molt, o sigui, no és algo com dolent, a lo, soy víctima, ayudadme, no? És a lo, aprens molt d'això. Jo crec que és molt necessari passar per marrons així per, no sé, per crear primer, però per entendre el món, tio, no sé. Ara he sigut pobre i entenc lo que és ser pobre i les putades que venen de la vida d'algú que no té suficient per tirar endavant. Do I attract you, do I repulse you with my queasy smile? Am I too dirty, am I too flirty, do I like what you like? I could be wholesome, I could be lonesome, I guess I'm a little bit shy. Why don't you like me, why don't you like me without making me try? I try to be like Grace Kelly, but all your looks were too sad. So I tried a little Freddy, and I'm gonna dance you tomorrow. I could be brown, I could be blue, I could be violet sky, I could be hopeful, I could be purple, I could be anything you like. Queda clar pel que has anat explicant i també pel que hem vist a la tele que ets una persona bastant perfeccionista. De fet, tu en algun moment, si més no, has estat crític amb tu mateix. En algun moment has dit que massa. M'he fustigat, sí, m'he fustigat i he coquetejat amb la depressió i l'ansietat per ser així. En plan, tot el que és bo, ser perfeccionista, ser autoexigent i tal, sobretot que és bo pel sistema, a mi m'ho ha fet passar malament, però m'ensenya també, no? És com... Sí, però no, saps? És com guai, però una merda a la vegada, saps? I llavors què feies, per exemple? Si deies, ai, aquesta gala crec que no m'ha acabat de sortir gaire bé. Prou, stop, mira la repetició i me'n vaig, Me'n vaig a distreure fent altres coses, unes birres amb uns col·legues. Molta teràpia. La setmana, per exemple, d'U2 era lo de les birres amb els col·legues. I altres setmanes era lo, tu, segueix. I és el mindset del moment i de seguir fent, saps? D'anar fent i de palpar i que no... Ni, saps, ni ratllar-te molt pel que vas fer ni pel demà, que això per això medito, per això vaig a teràpia, per això em rodejo de certa gent que m'ajudi a estar com present, saps? De quina actuació sí que et sents allò orgullós de com va sortir? Pues del vent mateix que has posat abans, o de Grace Kelly o d'Imagine Dragons. Imagine Dragons podria dir que és el que més em recorda la música que jo feia abans d'anar a aquest programa. I és el moment en què vaig dir, por fin he pogut mostrar una part de mi que jo què sé, que és... És que això és molt curiós perquè cada cançó que et donaven pensàvem... Aquest és l'estil d'en Triquell. Per exemple, quan el doctor Prats o Gertrudis pensava en aquest estil, li va. I després tu deies, és que perdoneu, però no. M'ha costat moltíssim aprendre'm la lletra i després un rotllo que no va amb mi. Però és maco això, perquè al final jo mateix m'he sorprès. Saps? I he començat a saps? He sortit de zones de confort constantment, que això també, molts altres també ho han hagut de fer, no? Sí, sí. Però m'he donat compte que al final em pregunten, quin gènere vols fer? I dic, coño, pues sí, acabo de demostrar que puc fer 14 tot, gèneres diferents. Clar. Perquè la meva música no pot ser... Saps, en plan, per què no puc ser espontània? No? Parlava de Rosalía, em va passar un tuit que tu vas posar que sóc el Motopapi. És que literalment sí? Va ser Motopapi. Motopapi, he acabat sent, però al principi no era Motopapi, rotllo. El Roger, saps? Tu també ets Motopapi. Jo m'ho vaig ficar a Twitter, Roger. Encara no en deu ser. Però... No saps a qui em recordes, tio? No, clar, jo a vegades faig parecidos razonables i la veña m'envia la merda. Però em recordes, no sé per què, sobretot de perfil, el cantant de The Killers. Uau, ens pensàvem que diries Pablo... Brandon jo, Flowers. Jo sí, en Brando més guapo. Brandon Flowers. Aviam. Fa una ràbia quan et diuen t'assembles a algú i aquella persona de cop i volta és lletja o et sembla lletja. És dur. T'hauria agradat una cançó de The Killers? No. No? No, hi ha alguns temes guais, però no... No o sí... No sé. Ja t'hauries trobat, 360. O sí, o sí. Bueno, alguna cosa sí. El registre de The Killers. M'agrada més Coldplay, potser, que The Killers, de la movida de Brit, o de Smiths, o Blur, o Gorillaz. No, és que The Killers és com massa mainstream, saps? La Mariona ens va dir, crec que va ser la Mariona o en Joan, que us preguntaven una mica quines cançons us agradaven, allò, una mica de llista. Quines vas dir, tu? Cap de les que vaig cantar. Doncs... Pump It. Pump It, sí. Boníssima, Pump It. Black Eyed Peas. Mm. Oh, aquella època. Pump It, sí. Però la meva llista era com, no, aquí no és mainstream. Dic, ja, però és que hi ha coses al món fora d'aquí Catalunya, que sí que estan bastant guapes i que poden quedar guais. Està ratllat d'haver hagut de cantar només cançons molt mainstream. Sí, però no. Sí, però no, perquè al final, joder, m'ha anat bé, no? Ja. He après molt, he pogut tenir setmanes d'exposició, doncs al final... Però t'hagués agradat cantar Julieta un dia, per exemple. I vaig posar Julieta a la playlist. Vaig dir, suport local artists, que em deixin portar Julieta. De fet, vaig deixar caure, tu, porteu aquesta que és aquí del Panorama Urban de Barcelona i que és una màquina. Sí, sí. I al final, doncs... Després la voldran i ella tindrà la gent aprenent. Correcte. Li vam preguntar a la Mariona, precisament ara que en parlàvem, cap on volia encarar la seva carrera i ens va dir això.
A la música catalana hi ha un buit tipus Celine Dion que m'agradaria ocupar. Aquest tipus de cançó així, en català, l'has sentit alguna vegada? No l'hem tingut mai, per aquest això, tipus de cançó. Per això t'ho dic, i a mi cantar això em flipa. O sigui, el bé que m'ho he passat fent aquesta actuació, crec que és com digne de recuperar i intentar-ho en català, perquè és un estil de música que realment té un buit. Li veus o què? La Mariona Dion. És que, de fet, jo sóc el dia que vaig veure la Mariona cantar Celine Dion, que va ser el dia que jo vaig fer un bon tema del Si tothom calla, vaig dir, no sé, em vaig qüestionar si tenia sentiments cap a ella, en plan, vaig flipar, m'ha posat la pell de gallina. Al final resulta que no tinc sentiments cap a ella. Però, evidentment, ella és capaç de superar per mi. Jo m'he posat un àlbum de Celine Dion i he acabat passant temes ratlladíssim perquè no callava. Jo sé que la Mariona, a part de cantant, és música, i pot fer àlbums que no només sigui ella fent cantarelles com la Celine Dion, pot fer alguna cosa inclús millor, jo crec. Doncs estarem molt pendents, perquè s'ha venut molt bé. Com vas de tirades de canyes de discogràfiques, de projectes musicals? Ui, quin somriure està fent! Estàs amb negociacions? Pues sí que estic. No, que bé, doncs. Sí. Ja si però bueno, al final hi ha dies que, com tot, no sé, doncs hi ha dies que hi penso i em ve molta ansietat i el meu cap és una bomba, i dies que hi penso i dic, pues tio, doncs decideix amb el cor i a veure què, no? Jo m'estic adonant que la mina ets tu, bastant. Sí. La mina sóc jo. La mina ets tu mateix. Que jo sóc una mina amb potes. Sí. És que a mi em van ometre moltes coses al programa, però perquè és family friendly. Perquè et deu metre molt contingut, perquè imagino que en graven moltíssim. Però coses com quines que tu creguessis que sí que podien sortir. És que jo crec que molta gent no està com preparada a escoltar, depèn de què, saps? Plan, és com, l'altre dia no sé amb quin col·lega ho parlàvem, no? Tu no li vas a... Sí, clar, hi ha públic familiar, no? Però no vas al teu germà petit, que té 4 anys, i li dones la dosis de realitat que has tingut tu amb 22, no li donaràs al teu germà de 7 anys, no? Jo crec que com a societat encara hi ha moltes coses que hem de treballar per acceptar que hi hagi algú que digui el que pensa no és ni molt menys problemàtic, ni és un problema, ni ha d'oposar ningú, ni és un extremisme, ni és ningú polític, saps què vull dir? En plan, que tothom fos lliure de dir, escolta'm, saps? Ja. Yeah. De volar. I m'ha només perquè molts cops doncs, potser el que jo considera que era la meva veritat, no la vostra, no us vull convèncer, simplement és la meva veritat, doncs potser ells diuen, uf, aquí potser veritat... ha fet una conya que pot incendiar. Clar, és un programa blanc, entenc que, joder, que és la Corpo i que és una cadena pública i que s'ha de ser blanc. Sí, però en aquest sentit a tu i a l'Escorpio se us veia una mica més dissidents. No sé si estàs d'acord amb això. Evidentment, però perquè estem empoderats i els perfils empoderats també la societat els ha de treballar. A lo d'acceptar, no? Que molts cops el que no t'agrada als altres és el que has de treballar amb tu. I molt sovint és més difícil si ets dona. O sigui, en el cas de l'Escorpio li va portar una de hater. Ni te cuento. De fet, és que ole ella, tio. És que ole ella. Ole ella i tota aquella persona que hagi hagut de... Bueno, és que és igual, aquí entrem en un tòpic massa dens, jo crec. I jo com a unga no puc parlar. Com a hetero, diu la Juliana, però jo no sóc hetero. Però vale. Els llueixes, és l'important. Anem a Eufòria 2, que diuen que tornarà de cara al 2023. T'hi veus de jurat? Perquè nosaltres t'hi veiem bastant. Home, és molt precipitat, això. Però que ho va fer bé, l'última gala. Això t'ho dic. Ja. Jo t'hi veig molt. Mira, saps què passa? Que al final tots hem de menjar, no? I si la meva vida, doncs, amb la música em dóna menjar, jo crec que jurat no ho hauria de ser mai. Però si d'aquí un any estic en una caixa cartró al carrer, doncs potser sí que em plantejo que ser jurat és la forma de menjar, no? No. O sigui, veig que hauràs d'estar en una situació molt radical, eh? Sí, clar. Hem de passar... No, el meu somni, des de luego, el meu somni de petit no era ser jurat d'un talent show, perquè no m'agrada jutjar per jutjar. En plan, la situació, el compromís, i jo empatitzo molt amb l'Helena, amb el Marc i amb el Damià, del rotllo que en molts moments havies com de justificar racionalment una opinió que et pot generar alguna cosa. O sigui, ells no podien dir, no m'has gustat, no. No, has de dir, no m'has agradat, perquè tal, perquè... Quan moltes vegades, no pots dir, no m'has agradat, has de com de muntar tota una pèl·lis. I de vegades deien la pronunciació i pensaves, Marc, aquí patinem una mica, la música moltes vegades és una cosa molt subjectiva, que vull dir que no pots argumentar-ho, que és una cosa de sensacions. És. Jo he escoltat... És una subjectiva que flipes, la música. Se m'està sentint ara? Sí. Estàs bevent molta aigua i ja m'agrada que... És que a mi la boca sequíssima, és important. I és molt important hidratar-se, eh? Triquell, ara sentiràs dues o tres preguntes, no sé quant temps tindrem, de oients que sabien que avui venies al programa i et volien fer arribar, doncs, això, les seves preguntes. Hola, em dic Alba, sóc de Rubí i la meva pregunta és que amb qui t'agradaria col·laborar? Merci.
amb molta gent. M'agradaria col·laborar, jo què sé, vaig dient noms. Paco Versalles, Califato 3-4, amb la Julieta mateix, amb Vitara, no sé, alguna coseta amb els de Sabadell, amb Flashy 31, no sé, gremi, anar experimentant. Hola, sóc la Marta d'Artesa de Lleida. M'agradaria preguntar-li al Triquell si té alguna fòbia o alguna cosa que no pugui suportar. Moltes gràcies. Tinc masses o... Bueno, te'n diré una, que és els NPCs. Què vol... Què és? Non-playable character. Què és? Una pel·li que es diu Ready Player One, recomanable també. Mira, me l'apunto també. Un NPC és una persona que es lleva, compleix la seva funció i se'n va a dormir. Ah, un autòmata d'aquests, val. Si la societat acaba així, ojo. Em dic Júlia Vendrell i soc del Masnou. Tinc dues preguntes. Una és que com portes que pel carrer et demanen de fer-te una foto, i l'altra que si després d'Eufòria, ja que s'ha acabat, si tornaràs a treballar com a professor d'anglès. Vale, lo del professor d'anglès, com lo del jurat. Davant d'una necessitat, sí, estàs, eh? Tothom voldria pintar i cobrar i viure, no? Però si has de treballar d'algú que... No se't cauen els anells. Clar, bueno, és que és davant d'una necessitat. Sí, sí. Aquí sí, està. Sí. Hi ha gent que ha hagut de fer moltes coses per necessitat. I la primera pregunta era que si... El tema de les fotos que abans hem comentat, de que et costava somriure si no et ve de gust. Ah, de costar somriure. No, a vegades somric, però si estic si feliç. Si et ve de gust, però t'agrada quan et ve quan algú pel carrer i et... Clar, que hi ha gent que et para d'una manera i gent que et para d'una altra manera. Hi ha gent que toca molt, eh? Ahir estava parlant amb l'Edu al carrer i ens van interrompre i, clar, la situació va ser violenta perquè estan parlant d'una moguda molt intensita i, clar, la persona ve amb la seva peli totalment diferent a la teva, interromp una conversa perquè et vol, al final et vol expressar admiració i és maco, no? Sí. Però clar, en aquell moment és com, buah, clar, és llàstima que estiguis entrant aquí en aquest moment, saps? En plan, no és el millor moment, però clar, haig de ser simpàtic amb tu perquè m'estimes perquè em coneixes, no? I et paren molt? Sí, sí, sí. Se't reconeix. Vull afegir una pregunta, Roger, abans que s'acabi l'entrevista. Puc? Així com si fos de persona anònima. L'última, la Marta, estem amb temes afegits. Relació amb el doblatge i per què t'interessa aquest món? Perquè aprens molt a d'utilitzar la veu i a jugar i registres nous i té molta relació amb el cine i no sé. Jo m'ho passava molt bé imitant de petit i fent sons i veus rares. Que si ara em dieu, hazlo, hazlo, no em sortirà perquè no, estic perquè, aquí, clar, no? No, perquè clar, estaràs cohibit. Però potser sí. Saps què vull dir? En plan, m'agrada, no sé. I has fet alguna cosa? Que pugueu veure, no, o sigui, cortos. Ah, de fet, estic ara mateix en un rodatge d'un curt que és del TFG de l'ESCAC d'uns amics meus. Molt bé. I si, i bueno, d'aquí uns mesos potser el veiem a Filmin o, home, o a Cinesa. Ja no avisaràs. Sé, ja ho seguirem. Ja perquè el Roger haurà de fer la subscripció. Sí, que és que abans d'entrar hem parlat que ara estava comprant algunes cosetes de Filmin, mica en mica. Filmin, Netflix no. No, Netflix també, però Filmin millor. Triquell, ho deixarem aquí perquè no tenim més temps. Jo et volia demanar si ja tenia, ho havíeu començat a assajar amb pel tema dels concerts al Palau Sant Jordi, perquè fa una setmana la Mariona ens va dir que encara res, no us havíeu ni reunit. Jo vaig dir, s'estan en última hora. Avui reunió i avui, ara estem ubicant les coses ja per començar a posar-nos en pràctica, però al final ja ho hem fet, el que farem al Sant Jordi. Però això vol dir que ja se saben les cançons? Sí. Ens pots donar alguna exclusiva? Voleu exclusiva? Home, ja que no he pogut posar la cançó a l'estiu, no? Que aquí hi ha més business. Us dic que jo potser canto... Potser. Quines creieu que canto? El vent. El vent segur, el vent, no? Sí. No. Ah. No sona el vent? No. Bueno. No, una mica catalana, música catalaneta, oi que sí? Si tothom calla, massa bé... No. Massa bé no. Si tothom calla, sí. Tobogán. Molt bé. I l'altre deixo a l'aire, no? Que si no, no té gràcia. Val, molt bé. No, ja no vull haver-lo. Quantes cançons? Això també és una pista. És no sabíem quantes cançons cantaríeu. Us fa il·lusió, no? A mi moltíssima. Estic super... En plan, moltíssima. Moltíssima il·lusió. Per això sí que us paguen? És un regalo. Sí, aquí home! Molt bé, Corpo, molt bé. Triquell, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé el Palau Sant Jordi. I fins aviat. Cuida't. Merci, guapos.